Ok. Doncs mirant-me a mi durant l'entrevista, si et pots presentar, i bueno, què estàs fent a Barcelona, quins són els teus coneixements i quin és el llibre que presentes. Bé, me'n dic Félix Rodrigo Mora, jo soc castellà i coneix una mica el català perquè vaig viure a Barcelona fa ja 20 anys, uns mesos. Jo he arribat a Barcelona per presentar el meu llibre que es diu 6 estudios sobre política, historia, tecnología, universidad, ética y pedagogía. El llibre és 6 estudis que són 6 capítols i cada un d'aquests es dirigeix a aquest contingut. Ho faré 6 presentacions del llibre també, 4 i 2 d'un altre llibre meu que es diu Naturaleza, Ruralidad y Civilización. Quins són els teus coneixements o els teus estudis, per dir-ho així, i quant de temps fa que t'ha vingut la vocació de dir yo tengo que escribir, yo tengo que transmitir algo a la gente? Pues jo mai he anat a la universitat, jo soy un home que va començar a treballar en una fàbrica amb 18 anys i des d'entonces he estat molt ficat al compromís polític, cultural, sindical també, i he procurat tenir els ulls ben oberts, entendre, llegir molt, escoltar a la gent, i després de molts anys m'he posat ara a escriure perquè és quan penseu que tinc maduresa intel·lectual. Suposo que és molt difícil de respondre, però si ens poguessis dir molt breument què parles en l'últim llibre i a nivell global de totes les teves escriptures, si es pogués dir això que em deies de la consciència, però més amb estudis i investigacions, o sigui, tu no dius opinions, no? Ja. El meu llibre aquest és un estudi sobre la dominació. Té 3 parts: dominació política, dominació tecnològica i dominació ideològica. I cada una d'aquestes té 2 capítols, per tant són 6 capítols. És veritat que falta un tipus de dominació, que és l'econòmica. En un proper llibre meu, que sortirà ara a març, que es diu El giro estatolátrico, en aquest llibre estudio la dominació econòmica, sobretot la crisi econòmica actual des d'una perspectiva revolucionària, que ja vaig a fer una aproximació a l'economia en un altre llibre meu que es diu Crisis i utopia en el siglo XXI, de fa any i mig, que ja està esgotat, i ara sortirà el giro estatolátrico, on es fa un estudi, és un llibre gros, serà un estudi complex de la crisi econòmica, per tant, del capitalisme avui. Però dic, en general, amb els teus llibres, quina és la teva motivació? Què és el que vols donar a la gent, si es pogués dir de manera resumida? Mi objetivo principal es hacer una reflexión sobre nuestra época. La nuestra época es molt complexa, és molt distinta de les de fa 50 anys. Jo penso que la comprensió de 3 o 4 problemas fundamentales de nuestra época es lo que más me motiva, sobretot la qüestió de l'Estat. Jo en el meu llibre La democràcia i el triomfo de l'Estat, que són 600 pàgines, he fet un estudi, suposo que completo, sobre l'Estat. En segon lloc, sobre la qüestió de la consciència i la persona, és a dir, com la consciència és l'element decisiu per a la transformació de la societat. Jo creo en la consciència i en la persona i no en les lleis de la història. Penso que és la persona, les persones reals, les que poden fer una nova societat. És molt fàcil fer demagògia, suposo, de dir, bueno, si no hay Estado, pues que hay el caos. O sea, supongo que tú opinas que no. Si no hay Estado, ¿qué nos podría organizar para un bienestar común? Pues la idea de bienestar no me sembla bona, no? Penso que l'objectiu fonamental de l'acció política ha de ser la llibertat política, la llibertat de consciència i la llibertat civil.
Els tres tipus de llibertat són complementaris i complejos. Sobretot la base de tota llibertat és la llibertat de consciència, llibertat de pensar, llibertat interior, que és la que avui està més destruïda per el sistema de dominació actual. Nosaltres vivim en el que es diu la societat de la informació i el coneixement, és a dir, una societat que establece la dominación del individuo a partir de la adhesión a sistemas reflexivos o emocionales complejos, por ejemplo, la televisión o, por ejemplo, la universitat. Jo tinc un rebuig radical de la universitat perquè penso que la universitat merament és un lloc on es nega la llibertat de consciència, és un lloc on s'adoctrina la gent. Penso que una societat lliure és una societat sin universitat, en la qual la gent s'organitza per fer un esfuerzo per el saber, per la filosofia, per la història, però sense l'aparat d'estat que és la universitat. La universitat és tan aparat d'estat com la policia o l'exèrcit. Esto a vegades la gent ho oblida. Per tant, mi objectiu és una societat libre, no una societat de bienestar. Jo no crec al bienestar, crec a la llibertat. Muy buena esta frase. A part d'escriure llibres, com ho veus tu, si està avançant o no està avançant entorn les idees que tu dius? Me explico, o sea, yo o con mis amigos decimos todo es mentira, todo está jodido, entonces puedes pensar, digo, a lo mejor soy yo que lo veo así, pero realmente todo está jodido o no? Bé, això és veritat, sí, però eso exigeix una reconstrucció del sujet i això es pot fer solament a partir de la veritat. La veritat, la comprensió objectiva dels problemes és el que ens pot fer de nou gent capaç. Per tant, jo dono mucha importància a la categoria de veritat. Llibertat, veritat, són els dos valors meus fonamentals. També hi ha un altre valor que és la moralitat. Jo soc molt moralista, em diuen que soc molt moralista, però perquè vull fer una concepció integral de l'individu. Llibertat, veritat, però també moralitat. Quin és el feedback que tens amb la gent, tant amb la gent que t'accepta i els hi agrades, com la gent que és, no sé, crítica en tu? Per exemple, tu m'has dit, jo no he estudiat mai, hi ha molta gent que diuen, si no he estudiat, ¿de qué va a hablar este hombre? No? Ho digo por lo que dice la gent. Quin és el feedback que tens amb totes les tipologies de gent que poden escoltar-te o llegir-te? Bé, jo procuro sempre fer una relació cordial amb la gent. Un quart valor molt important per a mi és la sociabilitat, la fraternitat, però de veritat, no de paraula tan sols. I la gent que discrepa de mis planteamientos, pues debatimos. No m'agrada tenir situacions tenses amb la gent que discrepa. Penso que discrepar és part normal de l'existència i en mi pàgina d'internet vaig fer ara un joc per les crítiques que em fan, que vaig recibir, sabes? I posaré ahí les crítiques perquè la gent es poda llegir. Per a mi, que es fagan críticas no tenen cap importància. Jo soy muy consciente de las meves limitacions, de que mis llibres són tan sol un pequeño aportació. Jo podria fer una relació de tot el que tenen mis llibres d'insuficient i bé, em porto bona relació amb la gent que no està d'acord amb mi, i si no és bona és perquè ells no la tenen amb mi, no perquè no la tenga jo amb ells.
Per anar acabant, com l'eterna etiqueta d'izquierdas derechas. Si tu eres d'izquierdas, pues ya se presupone que eres d'una manera, si eres de derechas. Tu què opines d'aquesta etiqueta? Dins d'aquest nou paradigma que deies, també hauríem de trencar amb aquestes etiquetes? Sí, jo suposo que sí. L'esquerra està molt destrossat, ara veiem aquí l'esquerra oficial, a l'estat espanyol està molt dolent, en Europa també. Jo penso que pot ser que no tingui solució la situació de l'esquerra. Jo animo a la gent més bé a avançar fins a otra concessió del mundo que sea propia del segle XXI y que recogeixes l'aportació de les ideologies del passat però no repeteix. Hi ha gent que suposa i diu que el passat està mort. Jo penso que hem d'avançar a una cosmovisió nova. Tú lo has dicho antes, un paradigma pot ser nou, ¿no? Que no sigui las ideologías del pasado, ¿no? A mí me dicen tú eres esto o lo otro, yo no tengo definició i no vull tenir-la. Parlem dels nacionalismes, si em permets. També hi ha moltes etiquetes de si tu eres català, que si tu eres aquí, que si soy nacionalista espanyol. Una miqueta quina opinió tens, perquè això també és algo del passat, que, o sea, no digamos que vamos a romper con las tradiciones, eso es algo que supongo que estamos de acuerdo en que es bonito, pero también se instrumentaliza mucho desde los políticos. ¿Qué opinión te merece? Pues, jo penso que en l'època de la mundialització les nacions tenen un futur molt difícil perquè la mundialització lo està destrossant tot, però suposo que la lucha nacional té un lloc honorable avui. Jo penso que als països catalans és una definició correcta i la lluita per la llengua catalana i per el dret d'autodeterminació que no se debe identificar amb l'Estat. Jo estic per el dret d'autodeterminació però sense Estat, penso que és una tarea d'avui. Una tarea d'avui, sí. Per anar acabant, parlaves abans de la Constitució. Tu tens alguna cosa a dir de manera directa amb la Constitució. Ens podries fer un breu resum? Sí, aquesta Constitució, la Constitució de 1987, que és la que avui està... 78. És una Constitució que no establece un règim de llibertat política perquè fa un règim parlamentari que no és... Per mi la llibertat política és un sistema que s'exposa en l'assemblea. Un règim d'assemblees omnisoberanes és la condició de la llibertat política. La democràcia parlamentària no és cap democràcia. La democràcia o és assembleària o no és. Esto es sabe bé. Per tant, la Constitució actual és un document que crea una dictadura de l'Estat, del capital, dels medis de comunicació, fins i tot d'unes èlites molt petites que es fan, que tenen tot el poder de decisió, mentre que la gent, com som nosaltres, pues no tenim cap poder de decisió. Sol hacen un teatro de cada 4 anys d'ir ahí a votar, que no sirve per res, ¿no? Jo penso que és inútil, ¿no? I luego després, pues, ara ja el sistema parlamentari està en crisi i penso que hi ha molta gent que està comprenent que no és una democràcia. També del 1212 serà el 200 aniversari de la Constitució de Cádiz i espero que es faga molta força per su denúncia a la Constitució de Cádiz, crea un règim de dictadura atroç que va a destruir el medi natural per la desamortització, va crear l'agricultura actual i també va destruir la cultura catalana al imponer la cultura espanyola con per exemple, l'escola nacional des de 1813.
Ahora sí que vamos a ir acabando, és que te tengo aquí, te tengo que disparar preguntes. Fins a quin punt en els teus llibres hi ha opinió i fins a quin punt hi ha fets que diuen oye, yo esto no me lo estoy inventando, esto es así? Bé, els meus llibres tenen sempre molta recollida d'altres opinions. Per exemple, aquest llibre té moltes cites a pie de pàgina. Jo procuro sempre, si parlo d'alguna cosa, le dedico molt temps a la investigació, i si no he investigat un assumpte no m'agrada parlar d'ell, prefereixo no parlar d'ell. Mis llibres tenen moltes hores, molts dies i molts anys d'investigació, algunos molts anys, i lo mateix també, no? Quizá una mica menys perquè és més petit el número de pàgines, però l'opinió, clar, existe opinió, yo procuro siempre que haga poca opinión. La última, ahora sí, tú eres una persona que se mueve para expresarse, para ser crítico y no desde la paranoia, ¿no? Como decíamos, sino aquí pasa una serie de cosas y tú quieres mover conciencias. ¿Por qué no lo hace más gente? O anima a la gente a ser un poco, no como tú, sino a tener esta actitud y no ir adormecidos por el mundo. Bueno, suposo que hi ha gent que ho fa, però poca gent, sí, molt poqueta. Bien, pues ara és el moment de posar-nos a reflexionar amb els problemes de la nostra època, perquè la situació ara amb la crisi econòmica, la crisi mundial, el derrumbe de Occident, el ascenso de China, los preparativos para la Cuarta Guerra Mundial, ¿no? que están ahí ya, el conflicto obert entre Occident i China, no? per la dominació mundial, estan ficant en una època nova, en una època molt nova, molt difícil, molt distinta de la que ens coneixeix fins ara. ¿Franquismo o democracia? Supongo que el franquismo es peor, pero ¿cuánto de mejor es la democracia? Bé, aquest no és, el règim actual no és una democràcia, tan sols és un règim de dictadura constitucional, partitocràtica i parlamentària. La democràcia és una altra cosa, és el govern directo de la gent en assemblees. Esto es tan sols una pantomima, doncs tot el poder el tenen els partits polítics, la banca, l'exèrcit. L'exèrcit tiene el poder real, l'exèrcit. Avui en l'estat espanyol i en totes partes. Obama és simplement el candidat de l'ejército. Obama. Vols afegir alguna cosa? Cap res. Recordándola. Estoy leyendo, de hecho. Venga. Pásame por el lado. Sí.